A FANOC, l'Associació de Familiars i Amics de Nens amb Càncer de Tarragona vendrà demà i durant tot el dia el seu marxandatge solidari en un espai del Mercat Central. L'associació, que treballa per millorar la qualitat de vida dels infants i adolescents amb càncer i les seves famílies, instal·larà un punt de venda de gorres, calendaris i articles solidaris a la parada de la Teca i la Meca en horari de 9 del matí a 2 del migdia. De forma paral·lela, també s'ha anunciat que enguany els beneficis del tradicional calendari solidari dels Mossos d'Esquadra aniran també destinats a FANOC. Des del Mercat Central es reivindica el paper social de l'associació. La seva labor és especialment fonamental per a la nostra societat i el que no només agrair-los la tasca que venen fent permanentment, sinó a més donar en la mesura del possible el suport que d'alguna manera l'empresa de mercats, Conselleria de Comerç, Ajuntament i Administració li hem de facilitar en cada cop que sigui convenient i necessari.